Contents perquè era un escenari molt complicat, teníem davant, ho hem dit a la prèvia, jo crec que si no el millor equip, dels millors equips de la categoria, sense cap mena de dubte, pels jugadors que tenen, pel talent que tenen, per com treballen, per tot. Era molt difícil, crec que ha fet realment un molt bon partit. Crec que el partit hi ha hagut una primera part on, bueno, al final segurament ens ha costat una mica a nivell ofensiu dominar, tenir imposició i poder generar més situacions de gol. Encara així hem tingut alguna i a nivell defensiu hem estat molt bé perquè ells pràcticament no han fet res. La segona part hem intentat donar aquest pas endavant que ens faltava, ens hem trobat amb un gol en un córner molt aïllat que ens ha posat el partit molt difícil i la reacció de l'equip ha sigut brutal. Jo crec que ens ha donat empenta, ens ha donat, inclús et diria, de ràbia, no? Perquè era, diria que injust, que el futbol per la justícia és molt relatiu, però l'equip ha tirat endavant i ha fet una segona part espectacular a nivell de joc, a nivell de generar coses, hem marcat, hem pogut guanyar el partit, perquè la segona part ha sigut totalment nostra i que un equip com el València al final doncs es tanqui darrere i que es respecti el Terrassa d'aquesta manera, doncs és molt positiu per nosaltres. Cada vegada entenem més coses de les situacions del partit. Al final hi havia una primera part on havíem d'intentar que no passés res. Tornem a lo de sempre, amb l'adaptació de l'estadi, o sigui, de l'estadi del terreny de joc, que al final nosaltres juguem en gespa 6 vegades l'any i aquesta adaptació a vegades és difícil. Llavors la primera part havíem d'intentar que no passés res, que no se'ns compliqués ni molt menys, perquè contra un equip així és perillós que es posin per davant en aquesta situació, en aquest escenari, i ho hem aconseguit i a més hem aconseguit que no ens generessin pràcticament gens. Per tant, hem sabut fer això. Quan hem hagut de donar aquest pas endavant, que no és fàcil perquè a vegades tires les línies endavant i un equip com aquest que transita tan bé i té tanta velocitat i tanta qualitat, a vegades et pot sortir fan el segon a la contra i en canvi hem dominat molt bé el partit, hem generat, hem tingut la possessió, jo crec que hem fet un partit molt complet. La llàstima que empates, és un punt i volíem la victòria. I ells es troben còmodes, sabíem que han perdut només un partit i el partit que van perdre van tenir 8-10 ocasions de gol claríssimes. Hem aconseguit contrarrestar, com et dic, un si no el millor, dels millors equips de la categoria i sobretot al final aquí que ells normalment sotmeten els equips, que hem sigut nosaltres, sobretot la segona part, que hem aconseguit dominar el partit i sotmetre una mica el rival. I ja no és qüestió de sotmetre, simplement generar el futbol que volem per intentar guanyar els partits. I en aquest sentit, contents, et dic. Volíem la victòria, se'ns havia posat el partit molt complicat i hem sabut al final reaccionar, marcar i podíem haver guanyat el partit. No és qüestió de sostre, és qüestió de seguir creient, de seguir treballant, de no pensar en números, no pensar en situacions, simplement en el nostre dia a dia, centrar-nos, treballar molt, que és el que fa aquest equip, aquests jugadors, tenir l'ambició de seguir creixent, de posar-nos metes cada vegada més exigents, perquè aquest calendari, aquesta categoria t'ho exigeix així, i centrar-nos en el nostre dia, ja ho veurem.